Doncs estem a la presentació de Samsung de Barcelona, el qual han presentat el nou Samsung Galaxy S9 i S9 Plus, al qual anem a veure una miqueta les primeres impressions d'aquest dispositiu, tenint en compte les novetats que han presentat. Primerament, tenim un disseny que és força similar al que era l'S8, una barreja, podríem dir, entre l'S8 i el Note 9, que té els marges una miqueta més quadrats, sembla, o per mi la impressió inicial. Aquests de color nou, el qual és una miqueta així, bueno, rosat. Després, si parlem d'això, disseny en general, força similar, USB tipus C, entrada d'auriculars, microjack, cosa interessant. Després tenim targeta SIM, els botons encendre, pujar i baixar volum i el de cridar a Bixby, un botó així que serveix per cridar el Bixby estiguis en la pàgina on estiguis. Anem a veure com és el dispositiu en si. Bàsicament, el que és la capa de personalització de Samsung és força similar, veiem que té el clàssic color blanc en la barra superior, però bàsicament la novetat que té més gran és la càmera, que tal com han cridat en la presentació, dient la càmera reimaginada, doncs podem veure que les càmeres, en aquest cas el selfie, millora força. Després té, la gràcia és en la càmera posterior, el qual té com dues obertures, una de 2.4, el qual és una obertura molt gran i que permet fer fotografies nocturnes de molta més qualitat. Llavors, segons si és diurna o nocturna, doncs obre més gran el focus, no sé si ho dic bé, o el tanca, segons si necessita més llum o menys llum. Després, una novetat important que han cridat l'atenció, que han destacat força, és el que és els emojis. Igual que va fer Apple en els seus... Hola, Marc. En els seus nous iPhone X, doncs també té uns emojis curiosos, que això són els AR emoji. Aquest sóc jo, se suposa que segons els gestos que faci, està una miqueta esquejat de la vida, el meu, però bé, espera, també perquè porto ulleres, un segon. Ara, no sé si millora alguna cosa, però bé, la qüestió és que segueix una miqueta el que dius, segons, bé, els gestos, somriure, o plorar, està trist, bé, això és, en general, t'agafa un emoji segons la teva cara. O sigui, per exemple, anem a fer un emoji nou, el qual posem la càmera davant nostra, posem a Create Emoji, posem la cara al voltant nostre i fem la fotografia. Li diem que som home, següent, i ens crea un emoji personalitzat segons el que ha vist en la càmera. Dubto que trobin uns pèls com el meu en l'allò, pel qual m'ha trobat això. Força similar a l'anterior, per tant, bé, podríem dir que aquest creu Samsung que sóc jo. No ho sé. Vosaltres podeu valorar si s'assembla o no s'hi assembla, però bé. I això, a partir d'aquí és on el podem utilitzar per fer-lo servir. També podem fer servir el que són Mickey Mouse, per exemple, i això ja queda una miqueta millor, sincerament. També el que és un conill i altres personatges que han dit que afegiran els dels Increïbles, per exemple, de Disney, grans personatges de Disney. També podem posar unes cares així una miqueta de pallasso i de més. Marcs, com no, i altres estils. Bàsicament, el que crida l'atenció són aquests nous emojis que ha llançat Samsung, que crida força l'atenció. En quant a càmera tenim totes opcions, selfies així grans, que són un estil panoràmica de selfie, no? Que podem veure aquí, ara mateix ens ha creat una panoràmica, un intent de panoràmica, perdó, del que seria una panoràmica en mode selfie. Anem a provar, a veure, ara sí. Més o menys, la idea és fer un selfie panoràmic per gent, ara en aquest cas sí que ho ha fet bé, per si estem en grup, amb els amics, doncs poder fer un selfie panoràmic i quedi una mica millor. I bàsicament això, el que crida l'atenció és la nova càmera. Sobre processador i preu no sabem res, no sabem quin processador portarà, esperem que sigui el 845 de Qualcomm, o si més no un nou Exynos, que han de confirmar, i sortirà a venda el 16 de maig, amb prevenda, amb registre abans, pots reservar-lo abans, perdó, i bé, aquest és el nou Samsung Galaxy S9,
el qual doncs, també incorpora, no he comentat, altres novetats, manté el que és l'escàner facial per desbloquejar el mòbil o el dactilar de darrere, amb el sensor d'empremtes que han posat a la part inferior del que és la càmera, abans el tenia al costat, i també inclou l'escàner d'iris, com també incloïen els anteriors. Per la qual cosa, doncs bé, podem dir que és un bon dispositiu. Aquestes són les primeres impressions, el provarem més a fons el que és en el mobile, en un parell de dies, en un dia o dos tenim una anàlisi una miqueta més a fons del que és aquest dispositiu.